Ens parlarà en segon lloc Ignasi Planes de la candidatura de Millor Barcelona, coalició entre Reagrupament per la Independència i Solidaritat Catalana per la Independència. Endavant. Molt bé, moltes gràcies en primer lloc per la vostra invitació, també com no per la vostra presència i en especial avui a la Carme Forcadell, a qui em puc dirigir personalment i davant de tots vosaltres per l'enorme, per la incomparable feina feta fins ara. Deixeu-me però tirar enrere, començar amb el que us venia a dir. Mireu, deia Pèricles als atenesos, no? Potser vaig massa enrere, però tenim un alt grau d'aquesta peculiaritat. Ser els més audaços i reflexionar a més sobre el que emprenem. Mentre els altres la ignorància els fa agosarats i la reflexió els demora. Reflexió i acció, amb igual necessitat, amb igual importància. Ja els ciutadans d'Atenes en aquell moment volien ser un exemple de civisme i van voler ser un exemple en tot el seu entorn i així ho van fer. Els catalans i les catalanes sembla que ens hem marcat un objectiu semblant, perquè aquest compromís ètic que tenim amb el nostre projecte ens obliga no només a lluitar per la nostra llibertat i per la nostra dignitat, sinó que ho fem sempre exigint-nos a nosaltres mateixos un respecte absolut per la democràcia, per la pau i per la diferència, pel respecte a la diferència. I així ha de ser, perquè no entendríem una altra manera de recuperar la nostra llibertat que no fos respectant aquests principis. Ens ha tocat viure, però, i hem de ser realistes, un temps d'enganys. En primer lloc, ja fa un cert temps, la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut de Catalunya, que va despertar a molts d'aquell somni de l'autonomisme, del federalisme, i va despertar moltes consciències d'aquesta creença inconscient del que després s'ha vist que era una veritat, que és que en aquesta lluita amb l'estat espanyol no ens hi podem entendre. Caldrà, per tant, enfrontar-s'hi. El segon engany, la riquesa en forma de benestar forjada durant anys, treballada per treballadors, per famílies, per empresaris també, i que ha estat digerida per la cobdícia patològica d'un sistema bancari prostituït pels partits espanyols, sobretot, no només ells, però sobretot. Però que, a més, en un malabarisme tràgic, n'hem vist un resultat que ningú esperava, i és la condemna recaiguda en tots els ciutadans i ciutadanes d'haver de pagar amb el nostre esforç altre cop aquest deute dels bancs. Són aquests dos enganys en els que ens estem enfrontant a dia d'avui. Davant d'aquesta situació insostenible d'enganys flagrants al ciutadà, brota amb energia renovada la força regeneradora de la independència, de la recuperació del dret cívic, ètic i polític a decidir, del retorn a la idea, en paraules de Foix, i de forma necessària en aquest substrat neix l'Assemblea Nacional Catalana, que encapçala aquesta lluita de forma transversal, no partidista i eminentment activa respectant els principis que dèiem abans. Cal assentar bé d'on venim per saber quins són els passos que hem de seguir endavant, per encertar el camí que volem concloure entre tots. Cal afirmar, per tant, que estem en una lluita. I per això molts dels nostres ajuntaments i molts dels nostres conciutadans pengem la senyera a la façana, perquè l'estelada que consta en els nostres balcons i en molts i molts i molts ajuntaments no és una bandera institucional, no és una bandera identitària, és una bandera de lluita, amb contingut, amb missatge, és una bandera de canvi, és una bandera de revolució. I per això penja dels nostres balcons. I com ja he dit, en aquesta lluita no ens podem permetre la insensatesa de cercar l'acord amb un estat espanyol que demostra cadascun dels seus passos que vol eliminar la nostra llengua,
que té la voluntat d'acabar amb la nostra convivència i amb la nostra voluntat de ser. És, per tant, aquest camí de cercar un acord amb l'Estat, en ocasions ara veiem disfressat amb una pretesa voluntat de reconstituir-lo, un camí que cal descartar, si no volem perdre forces o, si no volem de forma inútil, incórrer nosaltres mateixos en un engany a la ciutadania. Només hi ha un camí. Potser no és el que ens agradaria, potser no és el que fa més a la nostra manera de ser, però només hi ha un camí i que conclou amb la declaració unilateral d'independència de Catalunya a través d'un Parlament elegit democràticament i de forma majoritària compromès amb aquest principi. Dit això, refermem aquí el nostre compromís amb tot el que representa l'Assemblea Nacional de Catalunya. Per això vàrem signar aquest compromís que ens veu proposar sense exigir cap mena de canvi, conscients, com som, que en ocasions el consens és dificultós però necessari. Estem disposats, ara i sempre, a transigir per trobar punts en comú amb les altres forces que avui ens acompanyen. Perquè l'empresa és massa important, perquè el futur que albirem és massa imponent i la responsabilitat de tots, absolutament de tots, massa alta, com per haver de veure com els interessos de partit es posen per davant dels interessos del país o com el necessari esperit de servei es doblega en ocasions per alguna misèria individual. Nosaltres, Millor Barcelona, la coalició que es presenta a Barcelona entre regrupament i solidaritat, som petits, ferms però petits, com Catalunya, per cert. Per això ens mantindrem tossudament alçats sempre i només al servei d'aquest poble. Aquest és el nostre compromís i així el defensem de cara a les eleccions del 24 de maig. Moltes gràcies.